Bon dia, xics i xiques, com esteu? Segur que avui sí que sabeu quin dia és. Si ahir va ser dijous, avui és divendres. Avui és divendres 24 d'abril. Demà ja és cap de setmana. Una centena, 7 desenes i 0 unitats. La pàgina 170 del llibre és un repàs. Per això es titula Què he après? Perquè tracta sobre coses que ja hem estudiat en la unitat 8. Mireu, la primera activitat, llegiu-la vosaltres. Es titula Escriu on correspon. Tenim ací 6 paraules i hem d'escriure-les on toca. Estos de ací són camps semàntics. Recordeu els camps semàntics? Per exemple, podríeu dir-me paraules del camp semàntic dels animals? Segur que sí. La gallina, el cavall, el gos, el gat, la vaca... Tots aquests són paraules del camp semàntic dels animals. Doncs ací necessitem paraules per al camp semàntic dels aliments, per al camp semàntic de la roba i per al camp semàntic dels vehicles. I tenim aquestes parauletes ací per a completar. Per si a cas no se'n recordeu massa del que volen dir aquestes paraules, us les he posades ací en esta imatge. Tenim cotxe, ous, xandall, llet, helicòpter i jersei. I hem de decidir quines pertanyen al camp semàntic dels aliments, quines pertanyen al camp semàntic de la roba i quines pertanyen al camp semàntic dels vehicles. És fàcil, veritat? Clar que sí. Si ja ho sabeu, agafeu el vostre llibre i poseu ací les paraules. Podeu donar-li pausa al vídeo, fer l'activitat i després continuar amb l'activitat 2. L'activitat 2 també és molt fàcil. Si llegiu l'enunciat, ens diu escriu en plural. Ací ens diu una frase que està en singular i l'hem d'escriure en plural. Si recordeu, singular es referia a una sola cosa i plural es referia a 2, a 3, a 4, a moltes. Singular a una i plural a més d'una. Vos he posat ací una coseta que segur que mos ajuda a recordar això. Bé. Tenim en singular el i la. Per exemple, el boli. La goma. O en plural, que tindríem els bolis o les gomes. Si en singular tenim el, en plural hem d'utilitzar els. Si en singular tenim la, en plural utilitzem les. Ací baix ho podem veure.
El cotxe, si ho convertim a plural, ens quedaria els cotxes. La taula, si ho convertim a plural, ens quedaria les taules. Tenint en compte que en valencià canviem ací este final. No diem la taula, les taules. No. Ixa A la canviem per una E i ens queda taules. Taules. La goma, les gomes. La xiqueta, les xiquetes. Sí? Doncs, a veure. A l'activitat del llibre ens diu la libèl·lula allargada. La libèl·lula allargada està referint-se a una sola libèl·lula. Si ens volem referir a moltes libèl·lules, perquè ho hem de posar en plural, com seria? Recordem que la es converteix en les, si ho volem en plural. I tindríem les. Penseu què més podria ser. La libèl·lula, les, libèl·lules. La libèl·lula allargada, les libèl·lules allargar. Penseu-ho vosaltres, segur que ja ho sabeu fer bé. En la de baix ens diu el mosquit brunzidor. Sabeu què és un mosquit brunzidor? Un mosquit brunzidor és un mosquit que fa i aquest soroll significa brunzir i és el que fan els mosquits, a que sí? Bé, el mosquit brunzidor es refereix a un sol mosquit. Si resulta que hi ha 3 mosquits, com posaríem aquesta frase? Hem de convertir la frase a plural. El ho canviaríem per els. I així, en totes les paraules. I per fi arribem al número 3. El número 3 jo crec que el podreu fer soles. Ens diu, completa amb la paraula adequada. I tenim ací unes parelles de paraules. Taca, taques, plaça, places, taronja, taronges, tortuga, tortugues. El primer de tot és saber el que volen dir aquestes paraules. Jo crec que sabeu quasi totes les paraules. Us diré jo esta. Taca. Una taca és una manxa. Per exemple, si jo estic pintant amb pincell i pintura i em cau una gota de pintura al meu jersei, tindré una taca al meu jersei. Una manxa. En valencià es diu taca. La frase ens diu, el jersei té moltes taca o el jersei té moltes taques? Penseu què pega més. I ja està, és molt fàcil. Triem llegim les paraules, llegim la frase i triem quina d'aquestes dues paraules pega més i queda millor la frase, fixant-se sobretot en el singular i en el plural. Sí? Molt bé. Segur que ho haveu fet superbé, perquè esteu treballant un muntó des de casa i jo estic molt contenta. Sou uns campions.
Una besadeta i bon cap de setmana. Adeu.